Sí, el que som i l'orgull de ser-ho també, no? Cantis d'amor, himnes de pau, no? Del nostre himne, i molt orgullós avui de presentar el que serà avui el cartell d'este any i també el vídeo de presentació, no? De tota la campanya de l'últim que fem des de la Diputació. Sí, jo crec que portem molt de temps dient tot oix, no? Jo crec que a part de dir-ho hem de començar a fer alguna cosa també perquè això canvia, perquè la gent de Xarxa està cansada ja de discussions, de guerres i d'odi, i hem de canviar un poc, no? Per este lema de cantis d'amor i més de pau, és un poc que tenim una voluntat, no? De contribuir, jo crec que també els polítics estem per a contribuir, no? I especialment les institucions, cosa que en este cas, no? I commemorant un dia tan important per a nosaltres com és el 9 d'octubre, que n'hi ha més harmonia entre tots ells. Sí, no sé si és opinió o no, no sé si això se pot comprovar objectivament, jo sempre dic que crec que el símbol més conegut que tinguem els valencians és la paella, però jo crec que la senya d'identitat més característica del poble valencià és precisament la llengua que parlem, el valencià. I per això des de la institució que tinc l'orgull de ser presidit, i crec que des de totes les institucions valencianes hem de promoure-lo, hem de protegir-lo i hem d'ajudar a l'ajudar. Sí, la veritat que sí que ha sigut també un valencià més, a l'hora de veure com ha quedat el treball, que la veritat que molt content. El cercle en la senyera és una persona que sempre veuré el que la nostra senyera sempre t'alegra, però ja quan ho representen en la paella, en la pilota, en el mateix 9 del 9 d'octubre, que són la taula que explicava el Parlament que fa, ens hem d'entrar a parlar amb aquesta taula redona. Són molts els símbols que ens representen. La taronja, imagina, que més valencià que una taronja. I la veritat que crec que és un disseny que, a part de bonic, que també és important, crec que és molt encertat i que ens identifica com a poble. Sí, precisament, va ser una de les promeses que feren, d'invertir en el castell del Puig, un símbol també, d'on va començar la nostra història. Jo amb el primer que vull, encara que de forma un poc divertida també, he tingut el plaer de poder parlar amb ell, però jo crec que precisament hem dit que des de les institucions hem de reforçar el nostre, hem de defendre el nostre, també hem de recuperar símbols importants, i en aquest cas el castell del Puig. Pensa que no solo ho és, sinó que hauríem de conèixer tots els valencians i valencianes l'important que va ser en la nostra història.